és poder estudiar qualsevol de les modalitats de batxillerat. És triar entre més de 20 optatives diferents. És disposar de 4 laboratoris totalment equipats. És viure l'esport al màxim. És tenir acompanyament en la presa de decisions. És venir d'una llarga tradició i també innovació. A l'Institut d'Artosa som cultura. Som art. Som plurilingüisme. Som reflexió. Som constància. Som enginy. Som sensibilitat. Som coneixement. Som expressió. Som talent. Som descobriment. Som pensament crític. Som motivació. Som creativitat. Som passat, present i futur. Som inspiració. Jo soc d'Artosa. I tu?